Aquest diumenge 4 de febrer se celebra la 16a edició dels Premis Gaudí. Al voltant d'un quart de vuit del vespre s'iniciarà la cerimònia per escollir les millors pel·lícules del sector cinematogràfic català. Amb més de 1.400 convidats, l'edició d'enguany ha assolit un nou rècord en el nombre de llargmetratges presentats, arribant als 81 films a la seva primera volta. Entre les nominacions destaca la presència mataronina. D'una banda, nominada millor direcció de producció, es troba Eva Taboada per la pel·lícula Un amor. Gallega de naixement, Taboada fa gairebé 20 anys que resideix a Mataró i 3 dècades que exerceix de directora de producció. Entre les seves labors s'hi troben tasques com l'elaboració del pressupost i les contractacions de personal i material. Taboada ha declarat estar molt contenta per la seva primera nominació als premis i agraeix que se la inclogui tot i ser gallega. Em fa molta il·lusió perquè nominen els companys d'aquí de Catalunya, que no sóc excessivament coneguda, perquè jo no he nascut aquí ni he començat aquí a treballar, així que em fa molta il·lusió per això. Tinc molt poques possibilitats, sóc realista, però només la nominació a mi ja em fa molt feliç. Què representaria? Pues res, seguiria treballant en el mateix, amb el mateix preu i amb les mateixes ganes, però clar, fa il·lusió per el reconeixement dels teus companys, dels acadèmics. D'altra banda, nominada millor pel·lícula d'animació es troba Hanna i els monstres, un llargmetratge elaborat per la productora mataronina Owo Time. L'empresa ha dedicat 3 anys a l'elaboració d'aquest film, una dedicació que ha donat els seus fruits obtenint una plaça entre els nominats. Amb menor presència també es troba El mestre que va prometre el mar, amb 6 nominacions. Protagonitzada per Enric Auqué, compta amb alguns infants mataronins que actuen com alumnes al film. Aquest diumenge, doncs, tindrem l'oportunitat de descobrir si la capital maresmenca es farà amb algun exemplar d'aquest guardó en la seva 16a edició.